Bon dia a tothom. Soc la Georgina Llapis. Alguns i algunes ja em coneixeu, però d'altres no. Soc la cartera exploradora. També investigo algunes coses una mica misterioses. I tinc una oficina de correus, és molt petita, Potser algú l'ha vist. A vegades m'arriben cartes una mica curioses. I, de fet, us vull llegir la carta que m'ha portat fins aquí. La vaig trobar per allà sota, mireu, la tinc aquí. Sí, la vaig trobar just a sota la porta, el meu nom, Georgina Llapis, i venia d'un tal CRP, Carles Roura Pons, Carmeta Rodríguez Pérez. La vaig obrir i mira, m'agradaria llegir-vos-la, de veritat. Aviam, és que és ben curiosa. Diu així: Estimada Georgina Llapis, el dia 26 de maig celebrem els 26ens Jocs Florals Escolars del districte. De fet, haurien de ser els 27ens, però l'any passat la pandèmia va impedir tirar endavant aquest certamen. Ja ho sabem. És la primera vegada que no podrem reunir tots els finalistes en una sala d'actes i ens hauria agradat celebrar-ho presencialment, però esperem que l'any vinent ho puguem fer. Sí, exacte. I ara parlo una mica dels Jocs Florals. Diu, els Jocs Florals Escolars de Sarrià-Sant Gervasi s'emmarquen en un procés més gran. Són la primera fase dels Jocs Florals Escolars de Barcelona. Un treball de poesia i un de prosa de cada categoria entre els premiats del districte representaran el nostre districte, Sarrià-Sant Gervasi, a Barcelona i passaran a la fase ciutat. I els guanyadors a Barcelona, espera, és que no s'acaba aquí, seran finalistes dels Jocs Florals Escolars de Catalunya. Fantàstic, és que a mi m'agrada molt saber tot això. Però clar, espereu. Diu, als centres amb les obres guardonades podreu recollir del CRP, ja hi tornem, saps? No sé. I diu alguna del carrer Bertran 41. Ja investigaré. Podreu recollir els premis a partir de demà mateix. O sigui que hi ha premis. I ara ve la cosa, i escolteu bé, Però, Georgina, tenim un problema, clar, per això m'escriuen. Ha desaparegut el maletí on tenim el nom de les obres guanyadores i dels pseudònims que les autores i els autors han fet servir. Necessitem que el trobis. És un maletí marró. Adéu. CRP. Clar, no diu necessitem que el busquis, diu necessitem que el trobis. Ja està, saps? Ja ho tenen tot llest. Però bé, la veritat és que vaig passar una setmana donant moltes voltes. I finalment, en el moment més inesperat, com sempre passen totes aquestes coses, va aparèixer una senyora gran, amb un monyo i unes ulleres rectangulars, i em va dir, tot fent així, baixant-se les ulleres, sabeu, aquella gent que fa així, i em diu, el Teatre de Sarrià, és molt divertit, Clinc. I aquí em teniu. Per això he vingut aquí. Veniu. Mireu, som al Teatre de Sarrià. Acosteu-vos, anem a veure si aquesta senyora tenia raó. Jo entro. Ostres, el maletí és aquest, suposo.
Doncs sembla que pot ser aquest el maletí. Vaja, jo diria que té tota la pinta de ser el maletí. L'obro? A veure... Ai, no, és que no és meu tampoc. No sé si el puc obrir. I si hi ha els premis a dins? Clar, llavors si hi ha els premis, no me'ls quedaré, però... No, han dit que hi hauria el nom de les obres i el nom dels pseudònims. A veure, l'obro, I si no l'és? I si no l'és i és un altre maletí d'alguna altra cosa? D'alguns altres premis o... L'obro, A veure... Ai, mireu! Sembla que sí! 26ens Jocs Florals Escolars de Sarrià Sant Gervasi. Era el maletí! Doncs mira, ja l'he trobat. Fantàstic! A veure... Uau, quantes coses! Què és tot això? Sembla una mica un laberint, però això són... A veure, un moment, aquí hi ha una llibreta. Com cada any tenim diverses categories. Les reconeixereu per... Està tatxat. Aquests, el CRP, a veure, com la reconeixerem? A veure, jo m'imagino que començaríem pels més petits, la categoria P, de parvulària, educació infantil. Llavors, els més petits... Ah, un moment. Hola? Hola? Què ens vols dir? Què ens vols dir els premis dels més petits? A veure, un moment. Sembla que allà hi ha una capseta. A veure. Vols que l'obri? Sembla que diu que sí, s'ha d'entendre, A veure, obro la capseta. No sé què hi trobarem. Aviam. És tot tan petit. A veure... Doncs... Esclar! És el premi de P3 dels que tenen 3 anys. Bé, el vaig a dir, val? El dic? Sí. A veure, el títol... Rimes. I el pseudònim d'aquest grup... grocs, taronges i blaus, de l'escola Dolors Monserdà Santa Pau. Molt bé! Ai, i escolta, que aquesta classe han fet rimes, clar, com diu el títol. El vaig a llegir, un moment. Diu, Jana, Llana, han fet rimes amb els seus noms. Jana, Llana, Ivi, Llavi, Bjorn, Unicorn, Carmen, Canten, Marc, Parc, Tristan... Spiderman, Lia, Dia, Quim, Raïm, Pol, Sol, Daniela, Gazela, Manel, Caramel, Clara, Cara, Aina, Reina, Cou, Pou, Ju, Menú, Aleix, Peix, Diego, Lego. Molt bé, fantàstic. Doncs, bé, rimes. Els premiats de P3. Hi ha més paperets, Anem a veure què ha passat en P4. A veure... Caram! Doncs l'obra premiada porta per títol Els 4 amics descobreixen el món. I el grup que l'ha fet es diu Mandarines, de l'escola Costa Llobera. Quatre amics descobreixen món. Hi havia una vegada un porquet, una cabra, un cavall i un gat que eren veïns i vivien en un poble i volien... Perfecte, molt bé. A veure, anem a mirar... P5, hi ha els grans dels petits. A veure... L'obra premiada de P5 es diu El llibre de les fades i el grup que l'ha fet es diu Fades, de l'escola El llibre de les fades. El nom del nostre grup,
Fades ens ha convidat a endinsar-nos al regne imaginari de les fades i follets, uns personatges diminuts i fascinants, plens d'energia i molt entremaliats. A través de diversos llibres hem conegut les fades del bosc, de les aigües... Fantàstic! Però espereu, això no s'acaba aquí, perquè hi ha un accèssit. P5 també, un altre premiat. El títol es diu Una perla diferent i el grup que l'ha fet es diuen Els Esquirols, de l'escola Tàber. Fantàstic! Molt bé! Estàs content, Doncs vinga, seguirem endavant. Deixeu-me guardar això. Bé, de moment no ha estat difícil trobar els guanyadors de la categoria P. Però ara pots tornar al teu calaix i no facis soroll. Molt bé, seguirem amb la categoria A, els que fan primer i segon. A veure, jo m'imagino que potser seran aquestes capsetes de colors. Em sembla que sí. A veure, unes capsetes molt maques, perquè hauríem de veure el premi de primer. A veure, exactament. Hi ha un paperet molt petit, encara puc llegir-ho. El títol guanyador és En una casa. I el pseudònim del grup que l'ha fet es diu Confeti, de l'escola Orlandai. Fantàstic! Ai, deixeu-me llegir un tros, mira, que ho tinc aquí. Diu així: En una casa coberta, amb la teulada amb gust de xocolata, hi ha un jardí amb gust de menta i unes finestres vestides amb cortines. Dins la casa hi ha un passadís, espiant un home que hi passa. Vol assegurar-se que no és un lladre. També hi ha un llibre que té vergonya que el llegeixin. No vol que el mirin per dins. I sobre la taula hi ha una gota acariciant un got. Fantàstic, preciós! Però anem a seguir, perquè aquí hi ha una capseta verda. Anem a veure. Seguim amb els premis. També, molt bé, de la categoria A, primària, primer i segon, i el títol guanyador és El bosc de colors i el pseudònim Tortugues, de l'escola Dolors Monserdà Santa Pau. Molt bé, fantàstic! El bosc de colors, deixeu-me llegir un tros, que el tinc aquí. Que bonic, diu: Quan miro el cel des del bosc, veig un blau meravellós. M'agrada sortir a jugar i aquest bonic blau contemplar. La marieta vermelleta s'amaga al nostre bosc. M'agrada trobar-les de dos en dos. Assegut en un banc, miro un núvol blanc. A escacs hem jugat i les blanques han guanyat. Fantàstic! Molt bé, el bosc de colors de les tortugues. Seguirem, perquè encara hi ha una altra capseta vermella. A veure... Més premiats de la categoria A de primària. A veure, primer i segon. I el títol guanyador és L'Alicorpí curiós, encaixonat a l'habitació dels trastos, dels alicorpins, clar, i de l'escola Orlandai. Felicitats! Molt bé, què deu ser un alicorpí? A veure, vaig a llegir. Diu així: l'habitació dels trastos a vegades sent que li manca l'aire de tan apretada del poc espai que hi té. Però l'habitació dels trastos diu que riu d'un nen que hi ha dins perquè fa moltes tonteries i li fa pessigolles agradables. La paret de l'habitació dels trastos diu que acaricia les coses que es troba perquè és carinyosa i li agrada que la toquin amb delicadesa. Molt bé. I el següent, de la categoria A, anem a veure, perquè encara queda una capseta groga. A veure...
A veure, a veure, a veure... Porta per títol Abecedari Brucià i el pseudònim Diables i Diableses de l'escola Orlandai. Felicitats, molt bé! Fantàstic, Abecedari Brucià. A veure, deixeu-me dir ara, de totes aquestes obres que he dit, quina és o quines són les que van a Premi Ciutat. Alicorpí curiós encaixonat a l'habitació dels trastos, dels alicorpins, i també Abecedari Brucià, dels Diables i les Diableses. Felicitats! Molt bé! Bé, doncs, seguim. Ja entrem a la categoria B, tercer i quart, de primària. A veure, deixeu-me endevinar on podria ser. Categoria B, exacte, aquí. Sí, categoria B, 1. A veure. Deixeu-me llegir. Ui, aquí hi ha un paperet encara més petit. Quins nervis! Qui deu haver guanyat de la categoria B? I el títol guanyador és El drac confeti. I el pseudònim Llum de Lluna, que en aquest cas no és un grup, és una persona del col·legi Nostra Senyora de Lourdes. Felicitats! I també vull llegir un trosset, a veure. Què et porta per aquí? Va preguntar encuriosit. És que jo no vull treure confetis, vull treure foc, va respondre el drac desanimat. Dragonet, a veure si ens entenem. Tu el que vols és treure foc per la boca. Sí, això mateix, va respondre el drac. Mira, tu ets com ets, i si et canvio, no seràs tu. Però és que tots poden treure foc menys jo. Per això, veritat que no tots els dracs sou iguals? Alguns sou liles, alguns sou verds. Tu ets diferent i això no es pot canviar. Molt bé, fantàstic. Doncs bé, seguim amb la categoria B. A veure... Aquí tenim la propera obra premiada. Tatxan, aquí haig de doblegar aquest paperet. A veure... Ai. El títol de la propera obra premiada és El meu primer poema, La neu. El pseudònim Libèl·lula, de l'escola Orlandai. Una persona que es fa dir libèl·lula. I també vull llegir un trosset. Aviam. Els temes que al cap em venen són molts i ben variats. Els núvols, el sol, les muntanyes, la Covid, la neu, el mar. Com que m'agrada molt la neu, escriuré sobre aquest tema i espero que em surti bé. És el meu primer poema. Uau! El primer poema de libèl·lula. Fantàstic, molt bé. Però seguim. El proper premi de la categoria B. Aviam. També aquesta capseta, tots són capsetes, tots són paperets, doblegadets. A veure... Doncs, el proper premi porta per títol L'avi i la seva aventura. I el pseudònim Alim Black Widow, de l'Institut Escola Costa i Llobera. Una persona que es fa dir... No, una persona no, això és un col·lectiu que es fa dir Alim Black Widow. Deixeu-me llegir un trosset. Aviam. Avi, explica'm un conte, una aventura que hagis viscut. L'avi li diu, d'acord, Martina, t'explicaré una aventura que em va passar fa uns quants anys, concretament fa uns 35 anys, quan jo era més jove. Avi, no t'enrotllis més i comença la història d'una vegada. D'acord, Martina, no m'enrotllo més.
Hi havia una vegada, fa uns quants anys, un jove aventurer anomenat Miguel. I com continua? No ho sabem. Aquesta aventura de l'avi... Molt bé, molt bé, molt bé. A veure, seguim perquè encara queda un premi. Aviam, aquesta darrera capseta de la categoria B. Un altre paperet. I el darrer títol dels premiats de la categoria B és Amistat, del grup, del col·lectiu que es fa anomenar, a veure si ho faré bé, Macarena, no ho sé, de l'Escola Orlandai. També vull llegir un trosset, esclar. A veure. Amistat. Què és l'amistat? Penso, mentre miro les onades passar. Honestedat, que ens diguem la veritat, amb empatia, sense fer-nos mal. Amabilitat, pensar en l'altre, amb afecte i cuidant els detalls. Confiança, per explicar què em passa al cor, sense vergonya ni por. Riure molt, fer pallassades sense parar i mirar una pel·li després de dinar. Això és l'amistat, segons Macarena. Molt bé! Doncs, perfecte. I em falta per dir una coseta. De la categoria B. L'obra que va al Premi de Ciutat, d'aquestes 4 que he dit, és la que porta per títol L'avi i la seva aventura, de Lynn Black Widow. Fantàstic! Felicitats! Molt bé. Molt bé. Bé, doncs, seguim. Quants premiats i premiades, quants poemes i textos preciosos que estic llegint. Espero que us agradin molt, perquè a mi m'encanten, la veritat. Bé, i seguim per la categoria C, 5è i 6è. Aviam, deixeu-me veure on deu ser... Aquí, categoria C. Això ja no són capsetes, això ja són sobres, perquè 5è i 6è ja són més grans. A veure, doncs molt bé, anem a veure de la categoria C, 5è i 6è. El primer premi porta per títol El viatge que va canviar la meva vida. I el pseudònim d'aquest grup és Gatos Voladores, de l'Escola Taber. Felicitats! Molt bé, fantàstic! Doncs deixeu-me llegir un trosset del viatge que va canviar la meva vida. A veure, aquí mateix. Hola, em dic Jane i tinc 10 anys. Ara us explicaré el viatge que va canviar la meva vida. Però abans deixeu-me que us expliqui un parell de coses sobre mi. No tinc gaires amics, ni tampoc amigues. Sempre vaig despentinada i visc a un barri poc conegut de París, que es diu Hermont. Tot va començar el dia 31 d'octubre, quan vaig trobar una carta que anava dirigida a mi. Uau! Gatos Voladores, una carta. Misteriós. Molt bé, molt bé. Seguim. I la següent obra premiada de la categoria C, 5è i 6è, Aviam, deixeu-me veure. El títol és El viatge del plàstic i el pseudònim és Pa, una persona que es fa dir Spa, dels jesuïtes de Sarrià Sant Ignasi. Fantàstic, molt bé. També m'agradaria llegir un tros. A veure, aquí ho tinc. Soc un plàstic molt petit. Algú m'ha llançat al mar, on suro trist i avorrit, jo que era un pot de caviar. He viscut aventures de la fàbrica al mercat, amb pots de confitures i amb ampolles de cacaulat.
Amb els amics somiava anar al contenidor groc, però jo no m'esperava acabar en un altre lloc. El viatge del plàstic. Quin viatge. Bé, doncs seguim amb la següent obra premiada de la categoria C. Aviam. Quin misteri. El títol és Cara i creu de la Covid-19 i el pseudònim Mysterious, de l'escola Orlandai. Una persona que es fa dir Mysterious. Vull llegir un trosset, esclar que sí. A veure. Cara i creu de la Covid-19. Quan van tancar les escoles i no les tornaven a obrir, primer vaig pensar, vacances, podré jugar molt i dormir. Però quan passaven els mesos, amb l'escola ben tancada, sense mestres ni companys i aprenent d'una pantalla, com vaig enyorar l'escola. Els meus amics, les rialles, escoltar la meva mestra, cara a cara, no en pantalla. Treballar amb l'ordinador té les seves avantatges. Facilita algunes feines, però tot el dia cansa. Tens tota la raó, Mysterious, tens tota la raó. Fantàstic. Molt bé, doncs seguim. A veure qui pot ser la tercera obra premiada de la categoria C. Aviam. El títol és Tens dret a fracassar, però no a renunciar. I això és una persona que es fa dir Nupuriupa, de Santa Dorotea. Molt bé, doncs sí, vull llegir un tros perquè tens dret a fracassar, però no a renunciar. Hi havia una vegada en un poble petit una família nombrosa. Els pares no guanyaven massa diners amb la feina que tenien i no es podien permetre gaires coses pels fills. El fill més gran ja havia marxat de casa. La més petita es deia Mary. Era una nena molt activa i juganera, tot el dia ballava. Tenia els ulls blaus com el cel i era una nena molt dolça. Tenia 5 anys quan va descobrir un bagul on la seva àvia guardava coses importants. Coses importants. Molt bé, també és important dir la darrera de les obres premiades de la categoria C. Aviam. I porta per títol Les dones i el masclisme. I és un col·lectiu que es fa dir Last Memories, de l'Escola Dolors Monserdà Santa Pau. Molt bé, fantàstic, i també vull llegir un tros, esclar que sí. Les dones i el masclisme. Vet aquí que una vegada una societat on els nens i les nenes creixien en desigualtat. Les princeses de la nostra infància, sempre fines i obedients, de rosa i amb vestits lluents, esperaven el seu príncep blau, disposades a besar fins i tot un gripau. Per què les dones han de cuidar de la criatura, rentar els plats o de la casa tenir cura? Per què els homes piloten avions, dirigeixen empreses o guanyen eleccions? Potser les dones no som capaces de menjar-nos el món? Jo també m'ho pregunto. Molt bé, doncs escolta, que ja hem acabat de la categoria C. Potser hauria de dir quina d'aquestes obres va al Premi Ciutat. Molt bé, doncs en diré dues, val? Per una banda, El viatge que va canviar la meva vida, de Gatos Voladores, molt bé, i Les dones i el masclisme, de Last Memories. Fantàstic, moltes felicitats per aquestes obres que van al Premi Ciutat. Molt bé, doncs seguirem amb la categoria E. Educació especial. A veure, on poden tenir les obres premiades d'educació especial? No sé, el lloc més especial de la maleta. Serà aquí? Pot
Pot ser una ampolleta? Anem a mirar. Ai! Ostres! No sé si ho podré treure. Espera. Ho tenen tot pensat, El CRP. Aviam. A veure. No és fàcil, És que és molt especial, suposo. Perquè costa molt de treure. Però ho traurem, ho traurem, ho traurem. No. Ara ja ho puc estirar amb els dits. Aviam, aviam. A veure, doncs, tant misteri. A veure quin és el títol de l'obra premiada de la categoria E. Camí a la presidència, de Luigi, i de l'escola Fàsia Sarrià. Algú que es fa dir Luigi, una persona. I deixeu-me que llegeixi un trosset. Aviam, aviam. Camí a la presidència. Per fi, després de 107 dies segrestada, he estat alliberada. Després d'aquesta situació tan difícil, m'he agafat un temps de calma. He començat a escriure un llibre sobre la meva vida personal i política, anomenat Camí a la presidència. Em dic Esther Gallardo Duran i vaig néixer el 16 de setembre de 1975 a Torís, Comunitat Valenciana. Caram, l'Esther Gallardo. No sé, potser arriba a ser presidenta. Ho hauríem de llegir. Molt bé, sembla ser que Educació Especial també té una altra obra guardonada. Aviam. Un altre potet, molt misteriós. Ja vaig directament. Aviam, aviam. No és fàcil, No és fàcil. És que és tan especial que... Mira, ja surt. A veure, la propera obra premiada d'Educació Especial porta per títol Llegir no ha ferit mai a ningú, d'un col·lectiu que es fa dir La Dragona Lectora, de l'escola Fàsia Sarrià. Fantàstic, molt bé, felicitats, moltes felicitats a la Dragona Lectora. Aquí hi ha un dibuix. I tot seguit diré de seguida d'aquesta categoria, la E, d'Educació Especial, qui va al Premi Ciutat. Doncs, Camí a la presidència, de Luigi. Felicitats, molt bé. Fantàstic, perfecte, seguim, no ens entretinguem, perquè xino-xano hem arribat a la categoria F, primer i segon d'ESO. Aviam, deixeu-me veure, que això ja no és tan fàcil, Queda poca cosa. Aquí, mira, capsetes quadrades, una mica tonejades, amb unes menes de títols, però bé, a veure. Sí, la primera... Però aquí, això no ho podré llegir pas, jo. Ai. Deixeu-me veure... Hi ha uns paperets amb una lletra minúscula. A veure, deixeu-m'ho preparar bé, perquè és que si no, no ho podré llegir. Aviam. Però un moment. Sort que estic preparada. A veure, aquí... Sí, molt bé. Bé, doncs, la primera de les obres premiades a la categoria F, de primer i segon d'ESO, porta el títol de Un viatge al món misteriós. Mike Simon, de l'escola Sant Gregori. Mike Simon. Algú que es fa dir Mike Simon. I vaig a llegir un tros. El 2145, quan el planeta Terra estava tot destruït pel canvi climàtic, amb zones desèrtiques i guerres provocades per la poca aigua que tenien,
Un jove investigador de 18 anys, anomenat Mike, que formava part d'un equip d'investigadors de la NASA, va trobar indicis d'aigua en un planeta desconegut. Davant d'aquest descobriment, tot el seu equip es va posar a buscar informació sobre aquell planeta, però desgraciadament no van trobar gran cosa. Mike. Molt bé, seguim, perquè la pròxima obra premiada de la categoria F porta per títol Consciència i el pseudònim Shin Sheta, de l'escola Els Arcs. Molt bé, a veure, deixeu-me llegir també un trosset. Et trauré a ballar quan els arbres caminin sota les branques florides. Et trauré a ballar quan la sorra s'emporti l'aigua en un mar d'aire sec. Et trauré a ballar quan el sol demani a la lluna un amor perdut en la tardança del temps. Uau, xinxeta. Jo també vull que em treguin a ballar, Molt bé, doncs seguim. I la propera obra premiada de la categoria F porta per títol El món dels llibres i el pseudònim Zafón, del Col·legi Sant Gregori. Molt bé, Zafón. Algú que es fa dir Zafón. Vaig a llegir. William Fernhill era un home respectat a Manchester. Era ric, vell i excèntric, i un apassionat de la lectura. Corria el rumor que feia anys que no sortia de la seva mansió. Els seus servents s'encarregaven de vestir-lo amb els productes necessaris i ell es dedicava a llegir. Deia que els llibres el transportaven a llocs extraordinaris, sense moure's del seu seient. Molt bé, fantàstic. Felicitats. I falta encara un dels títols. Aviam, és que és tan petit això. Bé, porta per títol Jungla obscura i treballa sota el pseudònim d'Amazones, de l'escola Sant Gregori. Fantàstic. I vaig a llegir molt bé, A veure. Jungla obscura. La groga llum del sol sorgia d'entre les fulles d'arbres alts. Despertàvem al migdia, pensant que érem immortals. Començàvem el viatge en un lloc humit i estrany. Un oasi de paisatge semblava fet de cristall. El primer grumet en caure era encara un infant. La serp d'escates de vidre el mossegava triomfant. Fantàstic, molt bé, increïble. I ara, de seguida, vull llegir quines d'aquestes obres de la categoria F van directament al Premi Ciutat. Per una banda, Consciència, de Shin Sheta. I per altra banda, El món dels llibres, de Zafón. Molt bé, doncs moltes felicitats. Aneu al Premi Ciutat. Fantàstic. Molt bé, doncs seguim amb la categoria G, tercer i quart d'ESO. Aquí ja, sí, tenim aquesta altra capsa, seguim la mateixa dinàmica dels títols superpetits. Aviam, però crec que ho podré llegir. Molt bé, doncs el primer títol de les obres premiades de la categoria G, de tercer i quart d'ESO, és La bruixa de Sant Gervasi. Algú que es fa dir Anna Murià l'ha escrit i és de l'escola Els Arcs. Deixeu-me llegir un tros. Aviam, La bruixa de Sant Gervasi. Els meus ulls d'ocell
van seguir el caminet que la Francesca havia dibuixat amb el seu dit, fins que es van aturar sobre unes flors de calèndula. Vaig somriure satisfeta d'haver reconegut la planta. Calèndula, vaig deixar anar molt fluixet. Sí, dolça, calèndula, va dir la Peronella somrient d'orella a orella. Llavors, posseïdes, vam començar a fer bots com si fossin puces i a cridar com boges. Caram, la bruixa de Sant Gervasi. Molt bé, doncs seguim amb la segona obra premiada de la categoria G. Aviam, la tenim aquí. Porta per títol Llum i foscor. I el pseudònim Lluna plena, una persona que es fa dir Lluna plena, de Nostra Senyora de Lourdes. Molt bé, felicitats. Llum i foscor, deixeu-me llegir un tros. Aviam. Els seus batecs alentits, ella preparada per sortir, els seus ulls quasi tancats i els d'ella oberts de bat a bat. Els seus records col·leccionats i els d'ella sense estar fixats. Ell amb una vida ben plena i ella sense saber què li espera. Què n'és de curiós al món quan un s'encén i l'altre es pon? Uns avui el deixaran i altres, per primera vegada, el trepitjaran. Molt bé. Perfecte. Bé, doncs, seguim amb la propera obra premiada de la categoria, G, G, de la categoria G. Porta per títol Viatjar, viure dues vegades. I el pseudònim Cal·lípolis, del Col·legi Sant Gregori. Molt bé, fantàstic. Deixeu-me llegir un trosset. Sempre que torno de viatge, el meu cos arriba abans que la meva ànima. Sempre és així. Suposo que passa perquè part de l'ànima encara està al lloc d'on venim, encara que sigui per un temps limitat. El temps acaba sent la mesura de tot. En canvi, el cos torna amb tu, a la velocitat del mitjà de transport que et porta altra vegada a casa. I només quan tots dos tornen a unir-se és quan el cos es transforma. Mai no tornes a ser la mateixa persona. Aprendre, empatitzar, conviure, et fa canviar. Per això, potser, viatjar és viure dues vegades. Molt bé, molt bé. Anem a veure la darrera de les obres premiades de la categoria G. Porta per títol Qui pels mars cavalga. I és algú que fa servir el pseudònim de Machado, del Col·legi Sant Marc de Sarrià. Vaig a llegir un tros també. Aviam. Llarg és el camí que la mar marca, una mar d'alma animada i de clara suau veu blanca. I a paraules d'alguns vividors, no és qui cerca qui més troba. Qui troba és qui amb el cor aprofita el que la vida li dona. Molt bé, fantàstic, perfecte, i així hem arribat al final de la categoria G. I tot seguit doncs, passaré a dir quina obra d'aquesta categoria va als Premis Ciutat. Doncs es tracta de La bruixa de Sant Gervasi, d'Anna Murià. I també, espereu, que n'hi ha dues, Llum i foscor, de Lluna plena. D'acord? Moltes felicitats, fantàstic, perfecte. I, escolta, com qui no vol la cosa, hem arribat a la categoria I, batxillerat. Això ja són paraules més grosses, Aviam, molt bé. Bé, l'única cosa que em queda deu ser per aquí. Sí, a veure.
Ah, sí, és aquí. Molt bé, doncs la primera de les obres premiades a la categoria I, de batxillerat, porta per títol Epíleg i el pseudònim Caront. I és de la Institució Cultural del SIC. Molt bé, fantàstic. Vaig a llegir-la. Aviam. Caront, sí, Caront. Epíleg. Embolcallat pels teus braços m'adormo, entre llàgrimes dolgudes, somicons. M'acarícies la galta ruborosa i em soltes la mà, amb fermesa. Caic sol. Obro els ulls i et busco, però ja no ets amb mi. En un mar de gotes llordes, enfosquit, cerco el meu reflex, eteri. S'ha esvaït, com pols i fum, com un eclipsi en la nit. Molt bé, fantàstic. I doncs, la segona de les obres premiades, en aquesta categoria, la tinc aquí escrita, la categoria I, batxillerat, porta per títol La mosca i és d'algú que s'ha posat el pseudònim, espero dir-ho bé, Outis, està escrit en grec, i és de la Institució Cultural del SIC. La mosca, a veure què li passa a la mosca. Diu així: pel voral del drap pujant, tot cantant zum, roncant, parada i fonda fa el receptari culinari, però sense clau no pot entrar-hi. Cuina endins la mosca bada i admirada veu per terra camins i carreteres a les rajoles i vol viatjar lluny fins a Banyoles. Caram! Molt bé. Doncs bé, i de seguida passaré a dir qui de la categoria I va als Premis Ciutat. Epíleg, de Caront. Molt bé, felicitats. Doncs fantàstic. Escolta, ja ho hem dit tot. Hem dit totes les obres, hem dit totes les persones premiades, hem dit tots els col·lectius premiats, hem dit de quines escoles eren. Fantàstic. Doncs em sembla que no em queda res més a dir. Li diré al CRP que he trobat el maletí i que de pas ja he comunicat el nom dels guanyadors i de les guanyadores. Doncs també voldria recordar que abans he llegit a la carta, ho vull tornar a repetir perquè no... Jo me'n recordo, diu així, diu... Espera, als centres amb les obres guardonades podreu recollir el CRP al carrer Bertran 41, ja aniré a investigar jo, a partir de demà mateix els premis que us hem preparat. O sigui que els guardonats, les guardonades, bé, les escoles poden anar a recollir els premis al carrer Bertran 41. Doncs, molt bé, fins aquí hem arribat i ha estat fantàstic. He trobat el maletí, he llegit els títols de les obres premiades, he dit els pseudònims, he dit les escoles. Ja ho sabeu tot? Molt bé. Només em falta agrair a tothom que ha participat i vull dir el nom de totes les escoles. Moltes gràcies a l'Institut Escola Costa i Llobera, Escola Dolors Monserdà Santa Pau, Els Arcs, Fàsia Sarrià, Frederic Mistral Tècnica Eulàlia, Institució Cultural del SIC, Institut Montserrat, Jesuïtes Sarrià Sant Ignasi, La Salle Bonanova, Escola Naví, Nostra Senyora de Lourdes, Escola Orlandai, Padres Damián Sagrados Corazones, Peter Pan, Escola Pia de Sarrià Calassans, Escola Poeta Foix, Reial Monestir de Santa Isabel, Sant Gregori, Sant Marc de Sarrià, Santa Dorotea i Escola Tàber. Moltes gràcies a totes les escoles que heu participat. I també, escolta, hem d'agrair als membres del jurat, que han fet bastanta feina, han llegit totes les obres, les han valorat. Jo crec que els hi ha costat, perquè m'imagino que totes eren fantàstiques.
I jo crec que també s'ho han passat molt bé llegint-ho. I també volem agrair al districte de Sarrià-Sant Gervasi i al Teatre de Sarrià. Moltes gràcies també. Doncs bé, fins aquí la gala dels Jocs Florals Escolars de Sarrià-Sant Gervasi. Moltes gràcies i adeu! Val.